Mira, la meva feina és la feina de visual merchandising. Em dedico a fer interiors de qualsevol botiga, pot ser una joieria, restaurant, roba, qualsevol cosa. I l'objectiu és decorar de manera que la gent pugui comprar més. I ara que estem en un moment de crisi, pues, va molt bé, perquè la gent s'anima a comprar. Si veu un aparador que crida molt l'atenció, entrarà. Si veu qualsevol aparador, se'l mirarà, però passarà i tirarà endavant. Les tècniques que normalment s'apliquen molt avui dia són les tècniques relacionades amb el reciclatge. Tot el que es pot reciclar és, pot ser qualsevol material bo per treballar en una botiga. Perquè la gent avui dia està molt, pensa molt en això de reciclatge i crida molt l'atenció. Abans es feien servir molt, coses molt precioses, com brillants, per cridar l'atenció, però avui dia no, perquè tal, estem en un punt on la gent ja ha tingut tot això. I s'estimula més l'atenció del client en coses més properes a la naturalesa. Benvinguts al Pou Art Store de la Roberta. Rob Edna. Vaig pensar de fer un pop-up store perquè un pop-up store és una botiga efímera, o sigui, seria una botiga que avui és i demà no, i pot ser que d'aquí un mes encara sigui, però d'aquí una hora no. Això és el que fa, crea un efecte psicològic en la ment del client, perquè té com por, oh, avui és i demà no, i he de comprar, no? I doncs vaig fer un pop-up store i el vaig fer en una galeria d'art, Arcadi Calçada, que és una galeria bastant important d'aquí d'Olot, i vaig col·laborar amb dissenyadors, joves dissenyadors de moda d'aquí, que ningú coneix, que però tenen molt d'estil i tenen una qualitat molt alta en teixits. I vam utilitzar per tota l'exposició tot de productes de reciclatge, i això també va ser com és artístic. L'objectiu de l'exposició és una miqueta entrar en la ment de les persones i fer entendre que per anar ben vestit no cal anar de marques molt importants, perquè avui dia hi ha dissenyadors que es dediquen amb això, que potser no tenen un nom, però tenen molta qualitat, i que a vegades una marca no ho és tot. La meva feina és una feina que es dedica a treballar en franquícies, en marques molt grans, i jo tinc projectat, el que m'agradaria molt, el meu somni, seria treballar amb petites marques que ningú conegui, i amb el petit comerciant. El que m'agradaria és fer eventos per a aquesta gent i promocionar aquesta gent, perquè trobo que les franquícies ja tenen prou publicitat i prou màrqueting i no necessiten una ajuda.